És l'artista Daniel Amorós, resident de la Fundació Pilar i Joan Miró de Palma. Anita ha presentat aquesta performance concert titulada Peak Room. La va començar a construir a Menorca ara fa 2 anys, per això hi apareixen espais de l'illa i també de Mallorca, com sabem que de Sant Pau o l'Argentà. Amb ella, Amorós qüestiona el paradigma femení, mostrant les diferents etapes de la vida per les quals passa una persona en el seu procés de construcció o de creixement.